disfrutar, ¿eh? Dale, dale. Venga. Esta la pillo yo. Calaixos, que ningú no quedi fora. Dos, un, sortida! Els que guany, participeu als carrers de Barcelona, molta sort a tots, avui és el dia del
Com es diu el gos? Setè i la primera noia, vuitè. Segona noia. Tira. Vale. Aquí nos paramos.
vamos ya, ¿eh? De Barcelona. Barcelona, aquest és el nostre podi femení, sisplau. Fortíssim aplaudiment per Joàcia, Josefín i Atzelet.